Venim a presentar aquest manifest, que hem fet un manifest unitari, en el títol de Estem per la democràcia, on plantegem el nostre rebuig al judici que començarà el dilluns dia 6, contra l'expresident de la Generalitat de Catalunya, Artur Mas, la vicepresidenta Joana Ortega i la consellera Helena Rigau. Per entendre per què han arribat així a plantejar un judici per un referèndum en el qual van participar en vora 2,5 milions de persones el 14 de novembre del 2014, faré una síntesi. En el 2012, la societat civil catalana havia donat un pas endavant molt important i va convocar la primera de les immenses manifestacions que es van donar en els darrers 11 de setembre, traient al carrer més d'1 milió de persones. A partir d'aquest moment, ja el conjunt de la societat civil, però també en una repercussió molt important en la societat política, i reclamava simple i llanament la possibilitat que el poble català, mitjançant un referèndum, pugui decidir el seu futur, pugui decidir el seu nivell de sobirania i pugui decidir també, si ho vol, el tema de la independència. Així se va arribar al 2014 i gràcies sobretot a la implicació de la societat civil es va poder fer un referèndum on van participar 2.388.480 ciutadans i ciutadanes de Catalunya. És a dir, una mobilització immensa de la societat catalana a favor del dret a decidir. En aquests moments, el judici que tindrà el seu inici el dilluns és un intent més per banda de l'estat espanyol de barrar el pas judicialment a allò que és només intentar exercir la democràcia. Nosaltres, des del País Valencià, una sèrie de forces, que ara anomenarem, hem signat aquest manifest que vos repartirem. Des del País Valencià, nosaltres el que plantegem és que no es pot combatre la democràcia judicialment. Que el poble català, com tots els pobles del món, tenen dret a poder exercir democràticament els seus desitjos. Volem mostrar des d'aquí tota la nostra solidaritat. No volem, perquè entenem que no soluciona cap problema, que els problemes polítics només tinguen una resposta judicial. Fent una crida i una exigència a l'estat espanyol que se senta a negociar, que assumisca les resolucions dels organismes internacionals a favor del dret a decidir i del dret d'autodeterminació, que en aquests moments el que n'hi ha és una voluntat molt majoritària del poble de Catalunya, expressades en mil i una formes, a favor de poder expressar en una votació correctament qual vol ser la seva relació en el conjunt de l'estat espanyol. I a partir d'ahir, com a demòcrates, com a persones que defensem la democràcia, pensem que ens cal fer una mostra de solidaritat, dir no a la judicialització i exigir al govern de l'estat espanyol i a l'estat espanyol que replantegi la seva relació i la seva forma d'enfocar el tema. El vot és l'expressió fonamental de la democràcia i la negació del dret al vot és la negació de l'expressió fonamental de la democràcia. En definitiva, el que ens preocupa és la constatació i denúncia d'una deriva autoritària del govern espanyol, una crida a que l'esquerra espanyola crec que té l'obligació, perquè és el seu deure, el presentar una alternativa a la ciutadania que se diferencie de la dreta espanyola. L'esquerra espanyola no pot defugir ni pot amagar el cap sota l'ala en un moment tan complicat, perquè d'aquí uns mesos ens podem empenedir molt. I perquè això tindrà conseqüències no només sobre Catalunya, que evidentment les tindrà, sinó també sobre la resta de l'Estat, començant pel País Valencià. Que el poble català no pugui decidir lliurement i se li envia a la justícia ens pareix anacrònic, pintoresc, per dir-ho d'alguna manera. La política està, evidentment, per a solventar els problemes i si n'hi ha un conflicte, s'haurà de negociar. Que s'envie als jutges un estat és, quan menys, com han dit, perillós. I si a més ja se va cridar a la gent una per una per a crear un estat de por, això és més propi d'altres estats que la mateixa gent critica. Hi ha així 2 milions de persones al carrer que estan demanant que se'ls escolti democràticament. Que un estat ho negui és un problema i gros. N'hi ha centenars de càrrecs electes, de regidors i regidores i alcaldesses, que estan en algun nivell en el procés judicial. És a dir, l'estat espanyol l'única resposta que té
a les demandes democràtiques és la judicialització, quan no la detenció i el procés. I això és una mala resposta que no poden assumir com a demòcrates. No és un problema no només d'un judici per a inhabilitar per 10 o 9 anys a 3 persones, és un problema del que està en joc és la democràcia. Gràcies.